que no tinc els seus drets d'imatge. Jo els permeto a tots. Apa, tot bé, eh? La Cristina ha insistit que els de Gran Bretanya, sí, no? Tu així. No, que la Bretanya francesa tots eren molt simpàtics, però a la Rita quasi bé l'atropellen i han començat a pitar i no passaven ni un segon que s'havia parat la Rita. Total, que gaire simpàtics tampoc no són. I abans també... A veure, hem tingut diversos problemes amb el Gerard. Primer, diversos, dic diversos perquè n'hi ha més d'un. Primer que... Sí. Primer que se li ha trencat una roda de la maleta total, que la seva maleta és quasi bé de les més grans i pisa un colló i part de l'altre i no es pot arrossegar. I després, ara tampoc li van els datos i la mare del Gerard està parlant a través del Xavi Torner perquè vol saber com està el seu fill. Per al lavabo i m'ha sortit un graf. Soc una pringada. Va amb sensor i m'he mullat. Estem desitjant per l'avió. L'hotel de la ville. Estem a darrere del cotxe. És això, a un cotxe de 7 places amb 5 francesos i nosaltres amb xumares a darrere. Aviam, mami? Parce que j'ai compris. N'hi ha suficient. Oui, c'est vrai. Mais 3 ou 4 heures le mercredi. És que he posat a cremar perquè... Nosaltres es cremant, mama, que m'està sortint. Però jo no... Hola, família! Tota aquesta penya que hi ha aquí, em diuen que jo soc la mama, per tant que ells són els meus fills. Llavors, cada un és d'un pare diferent. Per exemple, el de la Júlia García era un bombero. Després el Gerard ens el vam trobar pel carrer i jo com a bona persona el vaig acollir a casa. Què més? Amb el pare de la Marina havia de ser un peluquer. Bueno, era un peluquer. I cada un té la seva història total. Acaben de baixar les princeses. Princeses! Em sembla una mica ja hem arribat i tothom està molt feliç. Esteu feliços d'haver arribat! Quina poca gràcia tenen. Hem arribat! I les senyores de poble, és a dir, nosaltres anem pel mig de la carretera. No sé on em porten aquestes senyores. Senyores, no sé on em porten. Tu no la faràs souvenir? Estic, perquè estic sola, entrant al Mont Saint-Michel. Fa oloreta de xemeneia. Estem buscant souvenirs. Souvenirs. Mireu, és com molt guai, és com una petita ciutat dins d'una muralla. Vinga, va. Família, ja estem dins. Hola! Ja estem dins. Vull un souvenir. Que jo vull souvenir. Vinga, vull souvenir. Cotxe! Hòstia, tio, és que si no arriba. Ja tornem a anar a prendre balcó. Ai, me cago en Déu. Em sento com el rei. Saludeu. Tothom bé, saludeu, l'Alba està molt feliç. Cabreta, hola. Ja no cal que anem a Galícia. Hola, cabreta. Cara de felicitat. Sisplau, mateu-me. Mateu-me. Estic molt orgullosa de tots perquè s'han comportat molt bé. Ningú estava més atacat que jo, així que cap problema. Família per l'aeroport. Volem tornar a França i estem a Barcelona. La vida és Mira aquí! Mira! Anna!